Els municipis de Ger i Isòvol han acollit aquest dijous la 22a Diada de l'Arbre. Enguany, fins a 553 alumnes de les escoles de l'Alta i la Baixa Cerdanya s'han trobat i han realitzat un seguit de tallers amb el bosc i el medi ambient com a eixos principals. A banda, i com es fa cada any, han realitzat una plantació d'arbres. Enguany s'ha fet la replantació d'un bosc de ribera al costat del Segre. A banda, en aquesta edició s'ha introduït un element nou per tal que la jornada sigui realment transfronterera i els alumnes d'una i altra banda de la frontera treballin conjuntament. Aquest any la novetat que hem fet és que els tallers són complementaris. Aleshores hem muntat 6 tallers dobles i aquests 6 tallers dobles són complementaris de tal manera que posarem en contacte les diferents escoles que facin el mateix taller treballant diferents aspectes d'un mateix tema per poder després que al final de la Festa de l'Arbre posin en comú les seves experiències i el que han après tant d'un taller com de l'altre. La Diada de l'Arbre l'organitza cada any un ajuntament de la comarca amb el suport dels cossos d'agents forestals de l'Alta i la Baixa Cerdanya i del Departament d'Agricultura de la Generalitat, entre d'altres. Com sempre, el que pretenem és que sigui l'entrada del nen en el medi natural, que a partir d'això comenci a interpretar, comenci a entendre què és el que passa al medi natural i quin és el nostre efecte en aquest medi natural. Aquest any, per exemple, se planteja la reconstrucció d'un bosc de ribera. És un bosc molt important a la nostra comarca, s'ha de saber conèixer, s'ha de conèixer i s'ha de saber estimar, i ho plantegem a la tardor justament per poder fer al llarg del curs el seguiment de què està passant amb aquest bosc. Habitualment, la Diada de l'Arbre, que té un important rol d'unió entre els alumnes d'una i altra banda de la frontera, es fa a la primavera. L'any passat, però, no hi va haver cap ajuntament que es presentés voluntari per acollir-la i Ger i Isòvol van proposar fer-ho ara a la tardor.